La garnatxa està de moda, tothom en parla, però per mi estem al punt de partida. O sigui, no haguéssim tingut mai que partir de sota zero. Aquest és el punt de partida, una varietat que està implantada a tot el Mediterrani i que té tanta història, no podíem estar com estàvem. El difícil ve ara, no? Els canvis que hi haurà amb els mercats, però sobretot el repte està amb el canvi climàtic. Mirar, canviar el maneig de les vinyes, les orientacions de plantació, les alçades i sobretot aprendre a interpretar aquesta meteorologia, com ajudem a la planta a que es vagi adaptant, no anar en contra d'aquest canvi climàtic, sinó ajudar la planta que s'hi adapti, que s'hi adaptarà. Vull dir, la garnatxa peluda estic segur que va sortir d'una mutació d'una època d'altes temperatures. Si mirem, segurament els cabernets i merlots s'han mantingut i han baixat, i la garnatxa està pujant. Si més no, hem evitat que s'arrenquin les garnatxes, que la gent valori que una garnatxa vella és un patrimoni.